El Vallès Oriental ha estat un pol d'atracció tant pel turisme nacional com per l'estranger aquesta Setmana Santa. Els hotels han tingut una mitjana d'una ocupació del 80%, superant les xifres de l'any passat. Una afluència elevada que s'ha notat també a les propostes de lleure de la comarca. Montseny, aquí baix a Vallromanes també, tot el que era tenir una experiència de relax, de vacances, han tingut unes ocupacions bones d'un 90-100%. Molta gent de Barcelona, doncs això, que tenen nens i buscant un pla per sortir de la ciutat i alguna cosa diferent, una mica a l'aire lliure, a la natura. Bona nit. L'Ajuntament de Mollet ha obert una línia de subvencions per ajudar les comunitats que tenen pèrdua d'aigua, un primer pas per estudiar la viabilitat del seu reaprofitament. Bona nit, Pau. Bona nit. D'aquesta manera, les comunitats de veïns podran donar resposta a preguntes com si hi ha o no aigua freàtica en els seus edificis i també quins usos se li pot donar. Paral·lelament, l'Ajuntament està estudiant possibles subvencions de cara al futur per finançar projectes sorgits d'aquests estudis. Donar a conèixer, no?, aquestes subvencions perquè aquests propietaris es puguin acollir a aquesta ajuda, perquè molts d'ells es troben com perduts, no?, de no saber què fer perquè estaven amb cubes traient aquesta aigua que tant es necessita. Llavors creiem que és un ajut. Els impulsors del projecte circular B30, entre els quals hi ha l'Ajuntament de Mollet, han presentat les conclusions del projecte que busca impulsar actuacions per arribar a l'objectiu del residu zero al territori. Avui dia, els 23 municipis de l'àmbit B30 generen gairebé la meitat dels residus industrials de la província de Barcelona i una quarta part de tot Catalunya. Mollet ha acollit per primera vegada una jornada centrada en el trastorn de l'espectre autista. Sota el títol Fem visible l'invisible, s'han fet un seguit de xerrades enfocades a les famílies i a les persones que tenen TEA. L'objectiu és trencar estigmes. Hem d'incloure tothom i deixar d'estigmatitzar i de sentir-nos una mica exclosos. Preguntar-li sempre què és el que necessiten i en què els podem ajudar, en què els podem acompanyar. Es tracta de donar a conèixer i d'entendre la diversitat que existeix a la societat. I en esports parlarem àmpliament de tots els detalls de la 29a edició de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova a la Roca. La mitja, que es disputarà el 14 d'abril, i la mini solidària, que ho farà un dia abans, el 13 d'abril, mantindran tots els serveis i hi haurà novetats relacionades amb la inclusió, la solidaritat i el medi ambient. Incorporar entitats noves i bueno, això el que es fa és tenir la família més gran. No? És més que una festa de l'esport, perquè és una festa també solidària. Una cosa que aposta doncs, pels valors de la sostenibilitat i la cohesió social. Corre la cursa, divertir-se i fer esport. Bona tarda. Calor, calor per les dates, la que ens espera en vista el divendres al Baix Vallès. Si aquest dijous ja ha estat molt càlid, el divendres guanyarem 2 o 3 graus. Serà fàcil arribar a la fita dels 25 graus a l'ombra. I tot plegat amb molt pocs núvols. De tant en tant, sobretot de cares al vespre de divendres, alguns núvols baixos que vindran des de la banda del mar, poc destacables. El sector turístic del Vallès Oriental fa un balanç positiu de la campanya de Setmana Santa. S'han complert les previsions i inclús superat les xifres de l'any passat. Han aconseguit una mitjana d'ocupació de gairebé un 80% als hotels de la comarca i en alguns casos, més a l'entorn rural, s'ha arribat fins a un 100%. Una alta ocupació que també s'ha notat a les diferents propostes d'oci i lleure que s'han ofert al territori. Els hotels del Vallès Oriental han tingut molt bona ocupació aquesta Setmana Santa. Les seves habitacions s'han omplert de clients tant de la zona metropolitana de Barcelona com d'altres arribats de més lluny, ja sigui de la resta de l'Estat o europeus. I és que l'oferta de la comarca és molt variada i cada cop s'està posicionant i donant a conèixer més. A principis de setmana, doncs, els hotels que són més d'empresa, de negoci, que són més de feina, han tingut molt bona ocupació, hi havia entrenaments en el circuit de Catalunya, després també hi havia empresa encara, hi havia gent de feina. Tota la zona rural, el Montseny, aquí baix a Vallromanes també, tot el que era tenir una experiència de relax, de vacances, han tingut unes ocupacions bones d'un 90-100%.
Un dels establiments de la comarca que moltes famílies escullen per visitar és Can Sala de Montornès. Aquesta masia amb granja i restaurant ofereix un espai natural privilegiat on els nens poden entrar en contacte directe amb els animals i alhora ofereix el servei de restaurant. Una opció que molts han aprofitat aquests dies festius per descobrir. Per això, des de Can Sala han notat que el seu perfil de client habitual ha canviat una mica aquesta Setmana Santa, una tipologia de visitants que ha contribuït a que aquest establiment hagi omplert tots els dies festius. Veníem d'una temporada de calçotades que hem tingut un munt de grups, i grups molt grans, i famílies i amics, i aquesta setmana doncs, ha sigut més doncs, petites famílies que han vingut, però també ha sigut una bona oportunitat doncs, per rebre clients diferents, turisme, que venien de fora, molta gent de Barcelona, doncs això, que tenen nens i buscant un pla per sortir de la ciutat i alguna cosa diferent, una mica doncs, a l'aire lliure, a la natura, si és contacte doncs, amb animals i això, i després també aquest turisme doncs, que venen de fora, doncs, francès, italià, inclús asiàtic. Tot i que el sector turístic vallesà assegura que encara és aviat per fer previsions de cara a l'estiu, esperen tenir bones ocupacions els caps de setmana de l'època estiuenca. Mollet és una ciutat que el subsol té molta aigua i això s'ha traduït en que algunes comunitats de veïns tinguin pèrdues diàries d'aigua freàtica que no poden reutilitzar. Davant d'aquesta situació, bona nit, Pau, l'Ajuntament ha intentat posar fil a l'agulla per resoldre aquesta situació. Bona nit, Alba. Doncs sí, s'ha obert una nova línia de subvencions perquè les comunitats de veïns facin un estudi sobre el reaprofitament de les aigües freàtiques i d'aquesta manera descobreixin si hi ha o no aquest recurs en el seu edifici i també doncs, quins usos se li pot donar. Paral·lelament, l'Ajuntament de Mollet està estudiant possibles subvencions de cara a l'any vinent per finançar part d'aquests projectes que puguin sorgir d'aquests estudis. Una subvenció que s'emmarca dins un paquet d'ajudes que té com a objectiu fomentar l'eficiència energètica tant en els habitatges com també en els edificis. Hi ha aigua freàtica a la nostra comunitat de veïns? Quines sortides li podem donar? Aquestes són algunes de les preguntes que podrien respondre les comunitats de veïns de Mollet, que ja poden sol·licitar una ajuda econòmica per analitzar quina és la situació de l'aigua freàtica en els seus edificis. Ho podran fer gràcies a un estudi parcialment subvencionat per l'Ajuntament sobre els sistemes de reaprofitament d'aquest tipus d'aigua en edificis, un recurs que fins ara, en molts casos, s'estava perdent. L'objectiu és aconseguir que els habitatges i els edificis siguin més sostenibles i eficients en matèria de recursos hídrics. Amb aquest estat de sequera que tenim no, i que es preveu que s'allargui durant aquests mesos, hem volgut doncs, analitzar no, quines necessitats tenia Mollet i una d'elles és que molts edificis plurifamiliars tenien pèrdues d'aigua en els seus pàrquings. Llavors el que hem fet és treure aquesta línia, que serà un estudi de veure com poden aprofitar aquesta aigua d'aquests edificis. Una vegada les comunitats que hagin demanat aquesta ajuda econòmica facin l'estudi, l'Ajuntament estudiarà de cara a l'any vinent possibles subvencions per poder fer aquestes intervencions que permetin aprofitar l'aigua del subsol dels edificis. Aquesta és una de les 7 línies de subvencions que s'ofereixen aquest any. Donada la bona rebuda que van tenir aquestes ajudes econòmiques l'any passat, enguany s'ha ampliat l'import de les mateixes de 25.000 a 40.000 euros. Al final nosaltres el que volem és donar a conèixer no, aquestes subvencions perquè aquests propietaris es puguin acollir aquesta ajuda, perquè molts d'ells es troben com perduts, no, de no saber què fer perquè estaven amb cubes traient aquesta aigua que tant es necessita. Llavors creiem que és un ajut per a aquestes propietats de vivendes. Els ajuts es poden sol·licitar fins al 2 de juny de 2024 i l'import màxim de la subvenció anirà dels 50 als 5.000 euros en funció de cada línia. Els 23 municipis de l'àmbit B30 generen gairebé la meitat dels residus industrials de la província de Barcelona i una quarta part de tot Catalunya. Ara han presentat les conclusions del projecte circular B30 que defineix les actuacions necessàries per arribar a l'objectiu de residu zero al territori. L'Ajuntament de Mollet és un dels impulsors del projecte Circular B30, que des del 2021 ha elaborat un projecte d'especialització i competitivitat territorial de l'eix Mollet-Cerdanyola sota el títol Hub B30 més enllà de la circularitat. Ara s'han presentat els resultats d'aquest projecte que es basa en la recerca i la innovació oberta per canviar del model actual de producció i consum cap a un altre basat en l'economia verda i circular al territori.
I per fer-ho, el projecte Circular B30 ha permès articular una xarxa de laboratoris d'innovació oberta a Mollet, la UAP i Cerdanyola. L'ubicat a Mollet, el Mollet Lab, té com a objectiu tenir un espai equipat i amb professionals en formació i coneixement en tecnologies 4.0 que podran estar al servei de joves i emprenedors que tinguin interès per la innovació per fer alguns prototips o impulsar nous projectes. I d'altra banda, promoure iniciatives de col·laboració amb la ciutadania per buscar solucions conjuntes i compartides a reptes actuals de la societat, com la reducció de residus. Bé, suposa que hem sigut capaços de posar al servei dels nostres veïns i veïnes un projecte de recerca i innovació responsable que crec que sense cap mena de dubte millorarà doncs, la vida de les nostres ciutats i també d'aquella cultura emprenedora i de molt jovent que tenim als pobles que necessiten doncs, tenir uns espais on poder crear els seus projectes, els seus prototips i que ara tenen no, a la seva mà la possibilitat de fer-ho. Les actuacions que s'han realitzat fins ara han de permetre fer de l'eix B30 Mollet-Cerdanyola un territori circular, innovador i inclusiu que actuï alhora com a palanca de canvi per a altres territoris. El pressupost ha sigut de gairebé 4 milions d'euros i el 50% ha estat cofinançat a través dels pressupostos de la Generalitat amb els fons europeus FEDER del període 2014-2020. Fem ara un apunt sobre Rodalies, que ha tornat a viure una jornada matinal d'incidències a causa d'un robatori de cable de catenària a la R8. Aquest fet ha obligat a interrompre la circulació de trens a primera hora d'aquest matí entre les estacions de Cerdanyola Universitat i Mollet-Sant Fost. A les 8 s'ha pogut reobrir la circulació per una via i s'han acumulat retards de 20 minuts al llarg del dia. Donar a conèixer la realitat dels trastorns de l'espectre autista, és a dir, el TEA, i fer-ho compartint experiències en l'àmbit familiar, tant com educatius, entre d'altres, ha estat l'objectiu de la primera jornada Fem Visible l'Invisible, que ha tingut lloc a Mollet, una iniciativa impulsada per les associacions de familiars TEA Vallès Oriental i TEA Cors i l'Ajuntament de Mollet i que s'ha emmarcat dins del Dia Mundial de l'Autisme. La Yolanda Moral és la presidenta de l'associació TEA Vallès Oriental i en Sergi Nebot té autisme. Ells dos són mare i fill i han explicat la seva experiència en aquesta primera jornada enfocada als trastorns de l'espectre autista coneguts com a TEA. La seva visió en primera persona ha volgut servir per ajudar a les famílies i posar sobre la taula les necessitats d'aquest col·lectiu. També han explicat quins són els projectes que impulsa l'entitat que va néixer fa un any i mig a la comarca. A què hem de treballar perquè això canviï, no? Que aquest malestar que patim les famílies i sobretot les primeres persones deixi de com a mínim, que es resti, no? I que comencem a valorar, no? De que hem d'incloure tothom i deixar d'estigmatitzar i de sentir-nos una mica exclosos. No? Donar veu al que fem a l'entitat, als projectes que tenim, projectes a futurs i també recalcar al final el ser una entitat de primeres persones autistes, doncs mostrar el que és l'autisme en primera persona i explicar doncs, les xerrades que fem, per què ho fem i al final què ens va portar això a fer-ho. La jornada també ha comptat amb la participació de professionals de diferents àmbits com l'educatiu. És el cas de l'Escola Especial Can Vila de Mollet. Ha centrat la seva xerrada en explicar com es treballa en el centre educatiu conjuntament amb les famílies. Parlar amb la família, acompanyar-la, vale? Preguntar-li sempre què és el que necessiten i en què els podem ajudar, en què els podem acompanyar. Per què? Perquè a vegades es troben molt saturades, molt, vale? Amb molts professionals que treballem, no? Al voltant d'aquestes famílies i al final el que interessa és que unifiquem, no? El que els diem, vale? Que treballem pels mateixos objectius i això només ho podem saber si tenim aquest feedback amb la família de manera continuada. En aquesta primera jornada s'han sumat esforços entre administracions i entitats per continuar impulsant projectes que millorin la qualitat de vida de les persones amb autisme i el seu entorn familiar. Es tracta de donar a conèixer i d'entendre la diversitat que existeix a la societat, perquè creiem, no, que quan coneixes alguna cosa, quan l'entens, doncs al final acabes repercutint en uns millors serveis públics i una millor societat. Una iniciativa que té com a objectiu donar visibilitat als trastorns de l'espectre autista i ajudar aquest col·lectiu. Per això es vol treballar per consolidar aquesta jornada en el territori.
I ara fem un apunt d'aquesta casa perquè avui és dijous i després de l'informatiu arriba un nou programa del Visions. La nostra companya, Susana Aguilera, ja ho té tot a punt. Bona nit, Susana. En què centraràs avui al Visions? Bona nit, Alba. Doncs avui al Visions el dediquem a l'activitat física i als efectes que té a la nostra salut. Per això parlarem àmpliament dels seus beneficis i ens endinsarem en el dia a dia dels clubs esportius, en aquest cas de l'atletisme al Baix Vallès. També coneixerem algunes persones que s'han fet seu l'entorn natural del territori per fer exercici, ja sigui anar amb bicicleta, caminar o córrer. L'Antònia havia treballat tota la vida a un gimnàs i quan va arribar l'hora de jubilar-se no va voler deixar enrere l'hàbit de fer esport. Segons explica, practicar exercici diàriament la rejuveneix i la fa sentir molt més activa i àgil. Hay señoras de mi edad que no hacen nada y las veo mayores y que no pueden, no pueden caminar, no pueden hacer nada. Y yo me encuentro, te digo la verdad, como si tuviese 20 años, ¿eh? Ara li agrada nedar, fer aquagym, ballar o sortir a caminar amb el seu marit cada tarda a la vora del riu Congost. Allà també hi va el Julián, qui tot i haver patit una lesió de menisc, suma cada setmana 80 quilòmetres en bicicleta de muntanya. Me rompí los dos meniscos de las dos rodillas, los internos. Estoy operado de las dos rodillas y la bicicleta es lo que mejor me va para funcionar. I de Montmeló marxem cap a Gallecs. Sigui sol, acompanyat, en parella o en família, cada dia gent de totes les edats recorre els seus camins a peu o en bicicleta. Aquest grup de dones es troba cada tarda per passejar per l'entorn natural de Gallecs, amb l'objectiu de fer exercici, gaudir de la natura i compartir moments juntes. Pues de Mollet aquí, otras veces seguimos por allí, hasta el hospital, pero normalmente hasta aquí, porque hay alguna que le duele la rodilla. Y entonces hacemos el recorrido más corto, pero si venimos cada día. I a més de passar-ho bé, també hi ha qui practica esport del rendiment o que es prepara per fer alguna cursa o competició. Cada 15 dies ens estem preparant per la bastarda i anem fent rutes de 20 quilòmetres, una cosa així, amb desnivells forts. Guanyar agilitat, veure's més saludable, mantenir-se en forma o simplement per afició, són molts els motius pels quals començar una rutina d'exercici i implantar-la al nostre dia a dia. Obrim plana esportiva i avui ho fem parlant de tots els detalls de la 29a edició de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. Falten 10 dies per la cita i ja s'ha fet la presentació de l'edició d'enguany, que ha esgotat els 1.500 dorsals fa un mes. Aquest any es mantenen tots els serveis que tant caracteritzen aquesta prova i s'incorporen algunes novetats, totes elles relacionades amb la solidaritat i el compromís social i mediambiental. La cita serà el 14 d'abril amb la mitja i un dia abans, dissabte, serà la mini solidària. Comença el compte enrere de la mitja de Montornès. El Centre Cultural de la Roca ha estat enguany l'escenari on s'han donat a conèixer tots els detalls d'aquesta prova atlètica, que enguany presenta algunes novetats. Una d'elles està centrada en la sostenibilitat i solidaritat. El dia de la cursa es farà una recollida de taps solidàries amb els que l'Escola d'Educació Especial de Can Vila podrà comprar material. I l'altra gran novetat d'aquesta edició es troba a la mini solidària, incorporant una nova categoria per la diversitat, de la mà de l'entitat montornesenca Divermont. És una gran alegria que hi hagi una inclusivitat i que també doncs, tingui l'oportunitat els nostres nens o qualsevol nen amb diversitat de poder fer el mateix que fa tothom, no? Que és córrer la cursa, divertir-se i fer esport. Aquest any es mantenen els serveis que tant caracteritzen la mitja, com el servei de guardarroba, l'espai lúdic infantil per als infants durant la cursa, els massatges o bé el plat de pasta. Enguany es continuarà donant un euro a Creu Roja per cada foto que es faci a l'estand de Movimiento Piu, així com l'aportació que fa Henkel per cada corredor que enguany incrementa. És més que una festa de l'esport, perquè és una festa també solidària. La donació que feien fins ara d'un euro per corredor a 2 euros, perquè volíem d'alguna manera no tornar a la comunitat, no? Una mica doncs, aquest impacte que té la cursa. A banda dels diferents serveis al llarg de tot el recorregut, hi haurà entitats encarregades d'animar el traçat. D'aquesta manera, els carrers de Montornès, Montmeló, Vilanova i La Roca es convertiran en una gran festa. Tenim la sort d'estar envoltats de moltes entitats que ens hi col·laboren per fer aquesta mitja, alguna més que una cursa. Anem fent cada any, fent coses noves, incorporar entitats noves
i bueno, això el que ens fa és tenir la família més gran. No? Una cursa que aposta doncs, pels valors de la sostenibilitat i la cohesió social i aquesta col·laboració doncs, público-privada, jo crec que té tots els ingredients de que sigui exitosa. L'acte de presentació de la mitja ha acabat amb la fotografia oficial amb la samarreta d'aquesta edició. La cursa serà el 14 d'abril a les 10 des de la zona esportiva municipal de Les Vernedes, tant per la cursa dels 6 quilòmetres com per la de 21. A l'acte de presentació de la mitja marató de Montornès també hi han assistit els alcaldes dels 4 municipis pels que passa la prova atlètica, Montornès, Montmeló, Vilanova i La Roca. Una cursa que en certa manera uneix aquests 4 municipis que el dia de la cursa es volquen per fer d'aquesta prova una gran festa. Sempre pensant en tenir una finalitat solidària i amb novetats. Aquest any incorporen també una cursa de diversitat el dissabte amb els nens i nenes de l'entorn i estem molt satisfets. Jo crec que tant Montornès com Montmeló, Vilanova, La Roca ho valorem com un dels grans esdeveniments no només esportius sinó socials dels nostres municipis. És una cursa, com molt bé dieu, perfectament compromesa amb el territori, compromesa amb les persones més vulnerables segurament, i crec que també diu molt del caràcter esportista que convé fomentar i que volem que representi la mitja. Una prova que fomenta l'esport, que fomenta la comunitat, en aquest cas doncs, esportiva, però també social, i per tant un esdeveniment anual, però únic. És un orgull per nosaltres i és un acte xulo que pot participar-hi tot el poble, animant. A més tenim la sort que som el quart poble pel que passa, per tant ja ve una mica de... ja no és la primera hora, per tant ja tenim gent a la plaça animant. Hola, què tal? Ha estat un dijous d'allò més càlid. Avui ha pujat la temperatura d'una forma evident, primavera al 100% i, per tant, podem cantar allò de pollen is in the air, moltes flors van esclatant, pollen is in the air, molta gent estossegant. Si des d'aquí podem fer la contribució a que estigui una setmana plovent, ho farem. Però de moment de pluja poca. De fet, el que sí que podem destacar d'avui de la imatge del Meteosat que us tenim preparada són dos elements. Un, que el tindrem al llarg de les properes hores. Són aquests núvols que hi ha sobre el mar. Mireu aquí el retall del Delta de l'Ebre, del Cap de Creus, del Pirineu, Principat d'Andorra, perquè ens situem. Doncs primer, aquests núvols que ja hi ha sobre el mar, que hi havia de fet aquest migdia, i que s'han anat atensant cap a la costa. Són les primeres boires d'aquesta setmana que a partir de demà es faran presents arran de mar. I un segon element que és molt maco de veure, perquè costa de percebre'l des de la distància a la qual està el Meteosat, és aquesta taca una mica doncs, marró, una mica més grisenca en aquest cas, que hi ha al Delta de l'Ebre, que no són més que els sediments, que és el fang, que està baixant per tot el riu Ebre degut a la gran quantitat d'aigua que baixa pel riu. Sediments que van molt bé pel Delta de l'Ebre i, de fet, els propers dies encara baixaran els rius contents perquè, mireu, tot això blanc que hi ha al Pirineu és la neu que hi ha acumulada, que les properes jornades s'anirà fonent, en molts casos, perquè la temperatura serà elevada. De fet, demà al matí ja la temperatura serà suau, començarà a pujar la temperatura mínima respecte als últims dies i no tindrem gelades. Si de cas, en alguna vall com l'Urzellet, a la Seu, doncs baixarem a 4 graus de mínima, però mireu, arran de mar, doncs moltes temperatures ja de 10, 11, 12 graus. També arran de mar, aquestes boires, que ja comencen a aparèixer a hores d'ara, a la Costa Daurada sobretot, i que demà al matí s'aniran estenent a moltes àrees del litoral, de la costa, de la platja gairebé. Més quilòmetres terra endins, el temps tranquil. La tarda de divendres, encara amb aquestes boires, que sembla que seran una mica més efectives, al voltant del Maresme i també cap al Camp de Tarragona, cap al Tarragonès, aquesta boira que serà molt densa, molt arran de mar, i a la resta del país continuarà el temps més assolellat i compta amb la temperatura, que puja. Mireu, alguns valors a Girona i també a la terra ferma passaran dels 25 graus. I el temps, que serà també molt suau, hem vist el cap de setmana, i si de cas, doncs amb aquestes boires arrapades a mar, i ja hem vist el diumenge un cel una miqueta més carregat de núvols, amb aquestes boires cap a la costa, i dels núvols que arribaran per Ponent, el diumenge 4 gotes de fang. Que vagi molt bé! I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. El Vallès Oriental ha estat un pol d'atracció tant pel turisme nacional com per l'estranger aquesta Setmana Santa. Els hotels han tingut de mitjana una ocupació del 80%, superant les xifres de l'any passat. Una afluència elevada que s'ha notat també a les propostes de lleure de la comarca.
Mollet ha acollit per primera vegada una jornada centrada en el trastorn de l'espectre autista. Sota el títol Fem visible l'invisible, s'han fet un seguit de xerrades enfocades a les famílies i a les persones que tenen TEA. L'objectiu és trencar estigmes. I en esports us hem explicat àmpliament tots els detalls de la 29a edició de la mitja marató de Montornès-Montmeló, Vilanova, La Roca. La mitja, que es disputarà el 14 d'abril, i la mini solidària, que ho farà un dia abans, el dia 13, mantindrà tots els serveis i hi haurà novetats relacionades amb la inclusió, la solidaritat i el medi ambient. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem demà, a l'hora de sempre. Bona nit.